La primera sessió plenària de l'any, celebrada aquest dimarts al migdia, ha servit per donar llum verda a diferents assumptes administratius, com el canvi de les bases de diverses partides de subvencions municipals, l'aprovació inicial dels nous premis dels treballs de recerca de batxillerat pels darrers cursos escolars o el canvi en el preu dels nous nínxols del cementiri. D'entre tots els acords, el més notable ha estat la nova modificació puntual de les normes subsidiàries de planejament urbanístic de la Selva, que, entre altres punts, qualifica com a sòl disseminat industrial la parcel·la on s'ubica el dipòsit regulador d'aigua del Consorci d'Aigües de Tarragona, el CAT. Amb aquesta regularització, el terreny és apte per a implantar una planta solar fotovoltaica per a l'autoconsum compartit, un projecte llargament estudiat pel consistori i que servirà per abastir tant el propi dipòsit com per compartir l'energia generada restant amb altres edificis, instal·lacions i serveis municipals. La proposta ha estat aprovada amb els vots favorables del PSC, Esquerra i Junts i l'abstenció de la CUP. També ha superat el tràmit del ple la convocatòria d'una nova edició dels Premis de Recerca de Batxillerat, un reconeixement als alumnes que hagin realitzat investigacions relacionades amb la selva en els darrers 3 cursos, comptant l'actual. A les bases es contemplen els criteris d'avaluació dels treballs, el jurat que s'encarregarà de ponderar-los, els premis que es percebran o la data màxima per enviar les candidatures, que és el 30 d'abril d'aquest mateix any. Entre altres qüestions, el ple ha acordat modificar l'ordenança fiscal que regula la taxa del cementiri, actualitzant els preus dels nínxols situats a la part nova de l'equipament. D'aquesta manera, l'assignació de sepultures, nínxols i columbaris a la primera filera és de 3.100 euros, a la segona 1.700 euros i 850 a la tercera. 3 punts de l'apartat d'assumptes administratius han modificat les bases reguladores de diverses subvencions que atorga el consistori. La primera d'elles ha proposat incloure les torres de la muralla al catàleg dels espais de patrimoni i memòria, de manera que a l'hora de sol·licitar les subvencions per a la rehabilitació de façanes, la torre de Jaume Mort a la plaça de la Palma, les torres de Marcó i de la Flora al carrer de Gentil i Vallet i la torre de Martínez al passeig Josep Cristià seran equiparables a la resta d'equipaments amb interès patrimonial. Un segon punt ha integrat les masies del terme als immobles que poden sol·licitar les ajudes per a la millora de l'accessibilitat del nucli urbà, especialment en la instal·lació d'aparells elevadors. I un darrer ha delimitat l'abast de la partida de subvencions per a la rehabilitació d'habitatges únicament als edificis del nucli antic. Aquests ajuts s'havien ampliat temporalment a l'àmbit de l'entorn residencial de rehabilitació programada. Més enllà de donar compte de diverses qüestions relacionades amb l'estat d'execució del pressupost de 2024, els informes de morositat i les modificacions de crèdit dels comptes del consistori de la Fundació Pública El Vilar, el plenari d'aquest mes de febrer ha fixat el calendari de festius locals de 2026, que seran el dilluns 8 de juny i el dilluns 30 de novembre, dia del patró de la Selva, així com les dates de festes comercials de la vila per al pròxim any, el mateix dilluns 8 de juny i el diumenge de Fira, el dia 25 d'octubre. La sessió plenària ha seguit amb l'apartat de mocions. Les regidores de la CUP han estat les primeres a intervenir, presentant una proposta a la defensa de l'habitatge que ha instat el consistori a engegar un projecte real i amb cara i ulls que permeti fer front a aquesta problemàtica, citant exemples propers com el cas de l'Ajuntament d'Alcover, que ha apostat per la construcció de diversos pisos de lloguer social a la seva antiga caserna. Un cas ha matisat Josep Masdeu des d'alcaldia i en representació de l'equip de govern que no ha assumit directament l'administració pública alcoverenca tal com s'afirma taxativament en el text, sinó que s'ha encarregat a una entitat social, tal com va fer la Selva amb la venda de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil a Prodisca. Masdeu també ha criticat el contingut de la moció, que titlla de dèspota la política actual de l'Ajuntament o insinua que la Selva sempre es prioritza l'especulació. Per tot plegat, la proposta no ha superat el ple amb la negativa dels socis de govern. Únicament els grups de l'oposició han votat a favor. Per la seva banda, Junts ha portat 2 mocions. La primera d'elles, molt en relació amb el debatut pocs minuts abans, ha advocat per la construcció i la rehabilitació d'habitatges de protecció oficial amb un lloguer assequible. Un projecte inviable d'assumir directament per part de l'administració pública, ha manifestat Enric Roberto des del govern. El tinent d'alcalde ha argumentat que des del consistori ja es despleguen altres accions més realistes i directes per abordar aquesta temàtica, com la convocatòria de subvencions per a la rehabilitació de façanes o les ajudes al lloguer jove. Com en el cas anterior, el text ha decaigut amb els vots en contra del PSC i Esquerra. Tampoc ha prosperat una segona moció de Junts, que ha demanat a l'Ajuntament la creació d'un programa de divulgació i formació a la ciutadania per tal d'evitar les estafes telefòniques i en línia. La moció s'ha encallat no pel seu contingut, sinó per la seva forma.
Tant el PSC com Esquerra han considerat que la moció estava plantejada com un prec, amb el qual no tindria cabuda en aquesta part de la sessió. La segona meitat del ple ha estat protagonitzada pel bloc de pregs i preguntes. L'única petició de la sessió l'ha registrada la CUP, demanant que l'Ajuntament eviti fer coincidir l'inventari intern de la biblioteca pública amb les vacances nadalenques. La regidora de Cultura, Laura Girona, ha apuntat que aquest és el període ideal per realitzar aquestes tasques, del tot necessàries pel correcte funcionament d'un equipament que durant el Nadal obre pocs dies i registra una afluència de públic mínima. Al torn de preguntes, les copaires s'han interessat pel procés de selecció que el consistori ha seguit per contractar l'actual cap de la brigada municipal. Davant la sorpresa de l'equip de govern, que ha vist com novament l'oposició ha portat aquest tema al plenari municipal, el regidor de Serveis Generals, Manel Vilà, ha exposat que la persona s'ha escollit en funció de les seves aptituds i d'una formació més que demostrada i que actualment està en contractació a l'espera d'estabilitzar la seva plaça. Una plaça de recent creació sorgida arran de la recuperació del servei de manteniment i control de les aigües de les piscines municipals i les fonts ornamentals que fins ara gestionava el Consell Comarcal del Baix Camp. Les anticapitalistes han presentat una segona qüestió demanant els motius pels quals l'Ajuntament es demorava a l'hora de facilitar la documentació referent al consistori que requeria la CUP. L'alcalde, Josep Masdeu, ha detallat el procés burocràtic que se segueix des que arriba una instància al consistori fins que se'n dona resposta, per justificar que els terminis es puguin allargar sovint, alhora que ha reblat que l'Ajuntament prioritza l'atenció a la ciutadania per davant de les peticions que puguin fer els grups polítics. Seguidament ha estat el torn de Junts, que ha presentat una bateria de 6 preguntes que han tractat diversos àmbits. La més debatuda d'elles ha estat la primera, en què el principal grup a l'oposició s'ha interessat per les dades anuals dels robatoris a la Selva. Neus Bové, des de la regidoria de Governació, ha detallat, segons es desprèn de la darrera reunió amb els Mossos d'Esquadra celebrada a mitjans de gener d'aquest any, que en el període de novembre de 2023 a novembre de 2024 s'han registrat 33 robatoris a domicilis, un 17,5% menys que en l'anualitat anterior. Unes xifres que han xocat frontalment amb les que han esgrimit Junts, referents al primer mes de 2025, en què es contemplen un total de 5 furts. L'equip de govern ha afirmat que ni els Mossos ni els vigilants municipals, que treballen conjuntament amb les forces de seguretat catalanes, els han remès aquestes dades. Bové ha tornat a estar requerida en la segona pregunta de Junts, que ha volgut saber el valor del deute total de l'Ajuntament al tancament de l'exercici de 2024 i els interessos que s'hauran pagat. La màxima responsable de l'àrea d'Hisenda ha indicat que l'endeutament a llarg termini és de poc més de 2.317.000 euros desglossats en 3 préstecs que es van amortitzant progressivament i que aquest darrer any s'han pagat prop de 126.000 euros en interessos. Tancant la tríada de preguntes a les quals ha donat resposta Bové, Junts ha demanat l'evolució de les hores extres pagades per l'Ajuntament en els últims anys. El 2022 es van destinar 60.900 euros, o cosa que és el mateix, un 2,03% del pressupost de despesa total. El 2023 van ser 59.700 euros, un 1,84% d'aquesta cartera, i el 2024 48.800 euros, un 1,45% del còmput global. En un altre punt s'ha preguntat si l'Ajuntament prenia part en un futur projecte de parc solar al terme municipal a la zona del Camí de les Berengueres, que ja s'estava publicitant pel poble. Enric Roberto, al capdavant de l'àrea de Medi Ambient, ha negat que aquesta acció tingui relació amb el consistori, si bé ha indicat que n'és coneixedor i que, segons es recull a la normativa en matèria fotovoltaica, un 20% del generat per la planta s'haurà de destinar a finançament col·lectiu, revertint directament a la selva o a les poblacions veïnes. Roberto també ha donat resposta a una qüestió relativa al servei de reforç en la recollida d'escombraries durant el cap de setmana, indicant que des de mitjans de gener els treballadors de Secomsa, l'empresa encarregada de la recollida selectiva a la selva, han tornat a posar-se al capdavant d'aquestes tasques els dissabtes i diumenges. La darrera qüestió de Junts ha volgut saber el nombre de gossos censats a la selva i de quina manera es controla el compliment de l'ordenança municipal de tinença d'animals de companyia. Des de l'àrea de salut, Judit Fontanilles ha exposat que al municipi, segons el Registre General d'Animals de Companyia, l'ANICOM, hi ha registrats 1.174 gossos, dels quals 529 estan censats a l'Ajuntament. Responent a la segona part de la pregunta, Fontanilles ha remarcat que encara falta molta consciència ciutadana a l'hora de netejar les miccions dels gossos i fer-se càrrec de les seves deposicions a la via pública. A l'apartat d'informes d'alcaldia, Josep Masdeu ha agraït els serveis prestats del fins ara secretari interventor de l'Ajuntament, Josep Rofes, que a partir d'aquest mes de febrer emprèn una nova etapa professional com a director dels serveis territorials d'administració de la Generalitat i ha anunciat el nomenament de Montserrat Masdeu com a secretària interventora accidental.
Masdeu també ha donat compte de la concessió d'una subvenció de 430.000 euros del Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat que es destinarà a la cobertura de la pista esportiva de l'antiga escola Gil Cristià. Actualment ja s'està treballant en la redacció del projecte i des de l'Ajuntament es confia a arrencar les obres abans que finalitzi aquest 2025. La sessió ha encarat la recta final amb un breu informe de regidories. Laura Girona, des de Formació, ha explicat que s'està preparant un curs de monitor de lleure que es combinarà amb el de monitor de menjador i que s'impartirà pels vols de Setmana Santa. I ha parlat de la recent convocatòria d'un curs de sociosanitari i un altre d'auxiliar de magatzem, subvencionats pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Girona, també regidora de Cultura, ha convidat a la ciutadania a participar activament en els actes del 8M a la Selva, que molt properament es faran públics. Finalment, Judit Fontanilles, com a màxima responsable de l'àrea de festes, ha recordat la proximitat dels actes del Carnaval de la Selva, que tindrà lloc el dissabte 22 de febrer a la tarda amb la tradicional rua de carrosses i el posterior sopar amb ball al pavelló.